vos i per què ens ha llogat. I ara us diré per què m'he pensat fins aquí i qui no em porto de cap. Us vull fer saber el títol de la comèdia que aneu a veure, el nom de l'autor i els personatges que la componen. Aquesta comèdia té per títol Miles Gloriosos, el militar fanfarró. Plaute, autor romà, la va escriure fa uns 2.500 anys. L'acció passa a la ciutat grega d'Efes. Virgo Polinícies, un militar fatxander, vanitós, presumit, petulant, merdós i bufat, passat violentament d'Atenes cap a casa seva, cosa que vol dir que l'ha raptada la jove i vella Filènia. Aprofitant l'absència momentània de Plausides, el seu enamorat. I serà vençut per l'astúcia, la perfídia i la picardia dels seus esclaus, Pseudolus i Palastrió, i també per Palinura, esclava de Periplectòmen. Un vellet molt eixerit, disposat sempre a barrejar-se en les trapelleries dels seus esclaus i de les seves cuineres, Bilfidipa i Acrotalàudia. També hi ha un mico, que no és tan mico, i 3 valents soldats a l'escorça del militar, un dels quals, a Cèlade, es veurà embolicat amb un assumpte delicat. Però no us amoïneu, que no falta ni gràcia ni entreteniment a la cosa. Ja ho veureu. Hi ha de tot un poc. Amor i baralles. Cops i abraçades. Salts, corredisses, caigudes i tombarelles. Atorgant-nos, doncs, benignament la vostra atenció, per tal que, com en altres ocasions, Bacus, el déu de la gresca de xerinola, ens sigui favorable. Endavant, autors, amb la comèdia. Ràpid, llustreu les meves botes, raspalleu la capa, expulseu el plomatge del meu cas, feu que sigui marc apropiat de la meva bellesa i distinció. Per Hèrcules que em faré tirar des de la pell dels vostres jocs i no us espavileu, car de forca! Cèladre! Tothom demana avui la vigilància de Filènia. Pobre de tu que algú no autoritzat se li acosti, I també el mico. Vés en compte no se t'escapi. Escolta! Endavant! Imaginacions I astúcies, enganys I malifetes, pel nostre coratge, enfront de cops I bastonades. Cadenes, collars, ferros roents, creus I grillons. Visca jo! Visca jo! Visca jo!
Visca jo! Perquè és que per ventura hi ha home més coratjós que jo suportar els cops. Oh, delícia del Garraf. Assa dels cops, salut. Cap d'esquila rovellat. Carn de garjola pudenta. Així se t'escardés la closca. Això és el que et toca a tu per ser esclau en testament. En aquesta picabaralla de cops i paraules vull que es facin les paus. Ei, mireu! Arriba el foraster! Ens el rifem! Som! Està per turbació. A mi? Amaguem-nos! A la fi els déus em són favorables. No hi ha dubte. Si les indicacions del meu esclau no m'enganyen, aquesta és la casa on viu raptada la meva estimada Filènia. Valor, Pleucides, endavant! Ei! Qui es botxa així a la nostra porta? Jo et dic, que no hi sents? Encara no l'ha tocada ningú, que no estàs bé del cap. No vull! Una porta, que més companyona d'esclavatge, sigui colpejada per cap. Pleucides! Sortiu, si és Pleucides, el meu antic amo! Palestrió Trapella, ja sóc aquí. Ràpid has vingut des d'Atenes. Em vaig posar en camí, tan bon punt vaig rebre les teves notícies. Palestrió, el meu cor s'esmicola d'impaciència. Digues, com està Filènia? Ui, millor que mai, però assossega. I on és el malvat Virgo Polinices? Donant una volta amb la seva escorta. Ah, vinc disposat a arrencar Filènia de les seves urpes. No serà fàcil. El militar la té tancada en una habitació i quan surt ho fa acompanyada d'un soldat. És molt gelós. Mataré si cal matar. Aquest matar! No sé què hem de matar i una mosca. Doncs moriu la presa. No, que encara no et toca. De moment, vaig viure aquí al costat mateix, a casa del meu amo, el vell Periproctomen. Un bon home, ja ho veuràs. Està assabentat del vostre problema i no té cap inconvenient en ajudar-te. Ara mateix l'avisaré de la teva arribada. Anima't, home, que estaràs paret per paret amb la teva estimada. Però sense poder-la veure ni parlar ara, aquest és un suplici massa fort per al meu cor ferit. No podré resistir-ho, no. Aguanta una miqueta encara, que Filènia surt de casa, mira. Oh, Filènia. Pleucides. Escolta, de darrere ve Cèl·la, el seu guardià. Diguetes de cases, ben amic. Amaga, no compliquem les coses. No puc estar-me sense parlar amb ella, no puc, després de tant de temps, Filènia. Deixa'ns bé nosaltres. Salut, Filènia i companya. Salut, esclaus. És així que compliu amb la vostra feina? Ei, què vols dir amb això? Hòsties, mico, vine. Deixa de fer l'amor amb nosaltres i escolta'm. Aviam com tu fas, perquè és cèlebre. Deixi sola Filènia una estoneta. Té visita. Nosaltres vigilarem que ningú no se t'acosti. Vinga, va, aprofiteu. Oh, Filènia. Pleucides. Filènia. Com estàs, rei meu? Filènia. Només això. Copis meu, sargantana meva. Oh, i res més? Carxofa meva, cafeta meva. Oh, i res més? Llaminadura meva, hem de fugir ara mateix. Aprofitem ara. Fugir? Impossible. Impossible. El militar Virgo Polinices cauria sobre vosaltres i... Xep-lip. Sí, és molt bèstia. Utilitzem el cacauet millor. El destí s'interposa entre nosaltres. Quin infortuni. No puc resignar-me a viure amb una paret entre tu i jo. Oh, Venus, deessa de l'amor, dona'ns una solució. No cal. Jo ja fa estona que la tinc. I què fas que no ens la dius sac de cops? Fuix, bèstia, que em fas mal. Mans i peus ben quiets, Oh, Palestrió, honor dels esclaus, tresor de riqueses, salvaguarda dels enamorats. Digues el que hem de fer. T'ho diré. Si fas que sigui Filènia, qui m'ho demani? Apa, Palestrió meu, digues-m'ho. Ja saps com t'estimo. Doncs m'has de dir que sóc el teu pardalet o la teva gallina. Digues que sóc el teu anyell, el teu cabrinet o el teu vedell. Agafa'm per les orelles, envolta'm amb el collar dels teus braços. Que t'abraci, poca solta. Sí, quin mal hi veus? Per pòl·lux, ara no penso dir res. Si no em fas pessigolles als genolls.
A qualsevol cosa la desgràcia obliga. Prou! Ja n'hi ha prou! M'ho dius ara, doncs, palastrió? Has estat molt gentil amb mi, Plèucides. Però resulta que és aquell a qui et cal pregar i no pas a mi. És ell, en veritat, qui coneix la solució al vostre problema. Altra pella que has burlat de mi! Mai! No ho hauria fet si no m'haguessis acariciat els genolls amb tan poca traça. Opa, noia, ara et toca a tu. Rei fatal. Vols callar? Mira. Anem cap a ella, Filènia. Una dona certament per polos com no n'hi ha de millor. I gens semblant a aquest lladre. Passegem-nos. Ara em suplicaran a mi. Per Hèrcules, Palinura, si vols que deguem la vida, dona'ns una solució al nostre suplici. Ja ho veurem. Torna quan hagi cantat el gall. Però abans m'has de servir de muntura. Que això et serveixi de muntura, eh? No tens cap altre remei si vols saber el que em demanes. Apa, posa't a 4 grapes. Sóc mort! Vinga, va! Arri, cavallet, que anirem a Sant Benet! Quan fas de cavall, ets el cavall més intel·ligent del món. Però quina manera de caminar és aquesta? Per Hèrcules, que et rebaixaré a pinços i no tindràs el tros. Sigues gentil, Palinura. Digue'ns el truc que t'has empescat. El truc? Quin truc? Ah, cropelles! Ah, sí, home, sí, el truc. Però és el cas que de tant jugar m'ha fugit del cap. Maleïts tots per Júpiter que us desfarà l'esquena a força de cops. No t'enfurismis, home! És veritat que hem buscat la solució al vostre amor. Doncs digueu-m'ho d'una vegada! Sí, tant, callem nosaltres. Oh, no, protectors de l'amor, digueu. Sí, digueu de seguida. És ben senzill. Si és una paret la que ens fa nosa, La traiem del mig? bé, en traiem un tros. Amb força compte. Foradem la paret mitjanera i així en obrir i tancar d'ulls, Filènia podrà entrar i sortir. De casa del meu amo, el vell periplectòmen. I trobar-se amb tu sempre que vulgui. I sense que el militar se n'adoni. Oh, Filènia. Plaucides. Atureu-lo! Filènia, arriba't de guardià. Tu, Plàucides! Cap a casa del vell! Acompanya el Palinura! I nosaltres aquí... Vigilant que ningú no se t'acosti! Maleït mico m'ha fet voltar per tota la ciutat. I l'amo Pirgopoliní s'esclaixarà cap aquí. Ell s'hi arriba a veure que t'he deixat sola. Em mata! Apa, Filènia, cap a casa, ja n'hi ha prou per avui. Palinura, nosaltres dos anem a foradar la paret mitjanera. I tu, Saudolus, et quedes aquí vigilant. I sobretot entretén el militar perquè no entri a casa. Dos canvis. Un passeig extraordinari. Cèlebre! La vigilància de Filènia? Sense novetat. Perfecte. Avui em sento fort i vigorós com mai. Soldats en guàrdia! Us he agafat desprevinguts, S'enfila mano là! Senyor, Ets aquí, Bergan. sóc aquí. El lleó africà, sempre al costat de l'heroi fort i afavorit per la fortuna. Ni el mateix Mart, déu de la guerra, osaria comparar les seves gestes amb les teves. No és ell qui vaig perdonar la vida al pla de Corcònia. El mateix.
Segons m'han dit, d'un buc li vas escampar les legions com el vent que s'emporta els fulls. Home, tu, això no fa res. Res, és veritat, en comparar-se amb les teves altres proeses. Què mai no ha fet? No conec cap home més amic de comptar gallofes com aquest. I més ple de pretensions. Només té dues coses bones. Una, que ens paga bona soldada. I l'altra, que a casa seva en fa tipa d'allò més. Digueu-me, que d'ençà vaig suplantar amb el mono que es va morir, la pare d'una bona vida. 4 vots afalats, ja tinc la feina feta. Això és viure. Pòlux, tens tota la raó. I no vas ser tu també aquí a la Índia. D'un cop de puny li vas trencar una pota a un elefant. Una pota, dius? Què dic una? Dues devien ser. Ah, sí, li vaig donar plantopada sense fixar-m'hi gaire. Ah, no cal ni que parlem d'això. Sí, no cal que em contis les teves egoïcitats. Prou sabudes les tenim. Quina tabarra. Escolta, Saudolus. Escolto, o sí, Virgopolinisses, el militar més valent del món, el més ben plantat, el més ple de victòries. Tant, que totes les dones estan per tu. Què em dius? Què sents? No hi ha dona que no sospiri per tu. Quan passes pel carrer comenten: no és aquell el vell Aquil·les? Aquil·les? El mateix. Altres diuen: per Pòlux, quina patxoca! I quin aspecte més distingit que té. Mira que bé que li van estirar buixons. De debò, això diuen? Que sí ho diuen. Fins i tot volen demanar al Senat que passegin enlairat pels carrers com en una processó. Ah, és una bona desgràcia per un home haver nascut tan ben plantat. Que és una desgràcia. És ser tan banau, però que no el veieu, quina fatxa. Això no és un home, és un tros d'ase. Oh, però si ja deu ser hora d'anar a la caserna a passar revist pels soldats. Sí, ja n'hi ha prou de passar la mà per l'esquena. Cèlebre! Avui doble ració de menjar pel mico. Cada dia que passa el trobo més simpàtic. Escolta, en peu! Endavant! Au, que vagi bé, que nosaltres ens ha anat de primera. Paret foradada. Missió completa. Ara que no hi és l'amo, anem a la plaça? Som-hi. L'últim bulla. Ai, si t'atraco. Porta aquí el pollastre, amic ahí! Que jo també tinc dret a menjar. Porta aquí el pollastre, et dic. Porta aquí el... Porta aquí el pollastre, et dic! Filènia! A casa del veí! I al costat d'un desconegut! No pot ser! Ei, què se t'hi ha perdut per aquí, desgraciat? Filènia, el pollastre. El mico! Oh, mi amor, que si torno a veure algú del servei militar ficant el nas dins de casa, faré que el bastonegin, que no li deixin cap a sencer, que el llencin de cap a la comuna, que... Què passa, perillós home? Per què estàs tan cremat amb els de casa? Estem perduts. Ara fa un moment, a Cèlebre, tot perseguint un maleït mico, s'ha ficat dins de casa i ha descobert a Filènia parlant tranquil·lament amb Plèucides i amb mi. Aquesta mona de sòcies sembla mentida. Això pot ser la perdició de tots. Però Filènia és encara a casa teva? Ell era quan he sortit. Doncs vés! Digues-li que s'afanyi a passar a casa del militar. Sí, però... I a Cèlebre, tan bon quan arribi el militar li explicarà tot. N'estic segur. És tan beneit. D'aquest ens n'ocuparem nosaltres. Som-hi tots a la feina. Farem que allò que els seus ulls han vist
no ho hagin pas vist. Sí, això mateix. Cerqueu, amics, cerqueu la solució. Sembla que ja ho té. Apa, digueu. Ui! Pues que no penseu dir-me el que us heu empescat. Sí, amo, sí. Escolta, li contarem que una germana bessona de Filènia ha arribat des d'Atenes, acompanyada d'un amic seu. I que totes dues s'assemblen com dues gotes d'aigua. I que els nous vinguts s'han allotjat a casa teva. Així, encara que no s'ho cregui, farem que els dubtes el consumeixin. I és possible que no digui res al militar. Què te'n sembla? És que és perfecte. Pensada genial. Doncs fes peripletòmen, fes-ho saber així mateix a Filènia. Que Júpiter ens ajudi. Recorda't de dir a Filènia que passi tot seguit per casa nostra. Baixa la veu, Salgolos. Mira, que s'acosta Cèladre. Doncs quan us ho diem, crideu tots a Cèladre. Però ara... Maleït, mico! I ja em diràs què de fer amb el que he vist. Et juro per Hèrcules que d'aquesta no te n'escapes. Ai, si el militar ho arriba a saber, em mata! A Cèladre! Salut, valent soldat! Sou vosaltres. Quin descans haver-vos trobat. I doncs, què tens? M'ha passat un cas com un cabàs. Tinc molta por. Ui, doncs va de tu per tu. A mi no m'ho expliquis. Jo no en vull saber res. Sisplau, ajudeu-me amb els vostres consells. Escolteu, anava jo perseguint aquest maleït mico quan... Que no ho volem saber. Doncs haureu de sentir-me, d'acord? Bé, Si t'ho prens així... Quin remei toca? Així m'agrada. Doncs, anava jo perseguint aquest maleït mico i això que entra a casa del vell. I jo darrere d'ell. Entra al pati i sabeu qui em trobo? no! Doncs Filènia, al costat d'un desconegut que se'l menjava amb la vista. I ara? Vols dir? Us ho asseguro. Doncs que els déus t'ajudin. Estàs ben perdut. De totes, totes. Si arriba a orelles de l'amo que Filènia s'ha escapat de casa, Què vols dir de totes? t'ho explicarem. En primer lloc, si acuses Filènia en fals, estàs ben llest. I en segon lloc, si la cosa es confirma, estàs més igualment? Doncs tu, ets el seu guardià. Què serà de mi? Pobre de mi. Ens en fem càrrec. Pobre Cèladre. El cas és que jo l'he vist amb aquest parell d'ulls. A més, si vosaltres no heu vist passar Filènia d'una casa a l'altra, encara deu ser aquí dins. N'estic segur. Què dius? Que Filènia no és a casa. Apa, aneu a veure. Jo mentrestant faré la guàrdia. La noia, si vol fugir, no pot sortir per cap altra banda. Com m'ho faré jo ara? Ah, l'ha comprat aquest mico que m'ha fet perdre el meu lloc. La Tonyino. Fes-ho, s'ho té merescut. I tant. Bèstia, més que bèstia. No corren a casa del vell. Com ho tornis a fer, juraré que no ets un mico i se t'ha acabat la bona vida. Bèstia, més que bèstia. La Cèladre! Déus immortals! Filènia. La mateixa. I sortint de casa del militar. Qui és el malvat que m'ha acusat falsament del pitjor dels crims, tot i que sóc innocent? Aquí el tens. És ell el que ens ha dit el que t'acabem de contar. Ah, mentiré, més que mentiré. Li dono una puntada de peu al cul. Fes-ho, s'ho té merescut per calumniador.
d'aquesta nit. Quin somni! Escolteu, aquesta nit passada he somiat que venia des d'Atenes aquí a Efes la meva germana Besona, acompanyada d'un amic seu. I m'ha fet l'efecte de que tots dos s'anaven a allotjar a casa del nostre veí, el vell Pericles. Oh, si fos veritat, quina alegria. Però vet aquí, que continuant amb el somni, a causa d'això, jo era acusada d'haver-me escapat de casa sense permís. Per Hèrcules, que una part del teu somni s'havia fet realitat. Sí, però i l'altra? No t'amoïnis més. Vés, torna a casa i emporta't aquest diantre d'amic. Jo de tu ho contaria tot el militar tan bon punt torni de la caserna. Estic ben decidida a fer-ho. No vull deixar sense càstig aquell que m'ha acusat d'una acció tan abominable, escapar-me de casa jo. Estic ben embolicat. Et veig molt malament. Tinc com una boira davant dels ulls. Em fa l'efecte que el que he dit que he vist no ho he vist pas. Ja era hora! Prou espigat. Com hi ha món! Si no l'he vista, i amb tot, diria que l'he vista, com ara mateix l'estic veient. Oh, Palestrió, Pseudolus, Palinura! Oh, Cèladre, Cèladre, què vols? Sí, home, aquesta noia que ha sortit a casa del vell Periploctomen és o no és Filènia? Sí, jo bé el diria. I jo? La cridaré. Com tu per aquí de nou, Filènia? Que se t'ha perdut davant d'aquesta porta. A tu t'ho dic, que no ho sé. Per Pòl·lux, tu deus dir a tu mateix. Perquè ella... Com si sentís ploure. A tu t'ho dic d'altres més que d'altres. Amb qui parla? On qui si no amb tu? No sé qui ets, de que ens coneixem. T'he ben atrapat embolicadora, ja n'hi ha prou d'això. Em diuen just antipàtic. No et deixaré pas. Tens, Que van grat a la força et duré cap a casa. deixa'm animalot, jo no he vist a casa teva. Vine aquí, poca vergonya. Per Hèrcules, què és el que veig i sento? La dona que dona hospitalitat, insultada i maltractada per un perdulari i al mig del carrer. De veritat, s'allotja a casa teva? I tant! Acaba d'arribar d'Atenes, acompanyada del jove Plèucides. Ve a veure Filènia, la seva germana Bessona. Ho entens, poca solta, eh? La seva germana Bessona. Oh, què és el que sento? La meva germana Besona ha arribat des d'Atenes? Quina alegria! El meu somni s'ha complert del tot. Però aquest ha acusat posar la mà a sobre a una dona lliure de decència i condició? No et perdis, Plèucides. Home! Deixeu-me que us expliqui. I què ens has d'explicar, tu, desgraciat? Perdó has de demanar. A Pirgopolinices s'hi ha de comptar tot quan torni de la caserna. Sisplau, Periploctomen, et suplico que no li diguis res al militar. Ha estat una confusió per part meva. M'he comportat com un ximple. Però m'he adonat a veure les dues noies juntes. Aquesta bèstia té la culpa de tot! No! El mico no! Amagueu-lo que ens el matarà!
Continua! Ja ho heu vist, ha estat ben fàcil riure-se cèlebre i fer-li veure que allò que havia vist no ho havia pas vist. Però la situació dels enamorats, Plèucides i Filènia, poc ha millorat. El nostre amo, el militar Pirgo Polinices, continua vigilant estretament la noia. No la deixa sola ni un moment! I és per això que Plèucides està desesperat. I més tou que una figa. Mireu-lo. Ah, pobre de mi. Hi ha algú més malaurat que jo. Sento el meu cor espatregar-se i fer-se trossets. Sento una tremol a les cames. Filènia, Filènia, què fer? Fugir? Morir? Qui sap si lluny d'aquí les llàgrimes tipes de vessar? El pobre xicot s'ha convertit en el ser més desgraciat de tota Grècia. Però qui som nosaltres per solucionar-ho d'una vegada per totes? Veureu, ens hem empescat una estratagema d'allò més bo. Aprofitant que el nostre amo té problemes. Però, que salvau-los. Has de ser més prudent. Exploreu els contorns. A dreta. Esquerra. Com si hi hagués alguna espia del militar a la guai. No hi ha perill. Tots són amics. Bé, doncs posem en marxa el que tenim dins del cap. Periflectoma al Plèucides, sortiu un moment, sisplau. Aquí ens teniu, què voleu? Doncs saber si esteu disposats a ajudar-nos a dur a terme el pla que ens hem empescat per acabar d'un cop I per sempre més. amb el neguit constant dels enamorats. Com em podeu dubtar? Una cosa però mortifica en cos i ànima. Què et mortifica? Pels déus! Veure que els teus anys amoïnat amb les històries dels meus amors dissortats. M'estàs dient vell, poca solta, eh? Però tu no trobaràs que els teus anys sigui tan amable i tan amic dels amics. A ningú n'he de passar comptes dels meus actes. Lliure és la meva casa, i lliure és la meva persona. Faig el que vull i el que em passa pel cap. Ah, i sóc tan jove, de caràcter, que fins i tot, si de ballar es tracta, no hi ha ballarí que es mogui més gràcia que jo. Mireu. Estic disposat a ajudar-te i ajudar-vos. Quin home més trempat pels déus i deses. I no és ni la centèsima part del que et diria, sí. Més val que parlem de l'assumpte que ens interessa. Sí, expliqueu-nos el vostre pla. Escolteu, doncs, som tot orelles. El nostre amo, el militar Pirgo Polinices, que com tots heu pogut veure, és un beneit, té problemes econòmics. Si aviat no podrà ni pagar els soldats de la seva escorta. Per un militar, la pau és sempre un mal negoci. Es troba en una situació tan angoniosa que faria qualsevol cosa per aconseguir calés. Per Pòl·lux ho ben crec. Doncs és per això que hem pensat presentar-li una dona ben rica que estigui disposada a casar-se amb ell. Casar-se amb ell? Oh. Això és impossible. Quina dona rica estaria disposada a casar-se amb el fanfarró del vostre amo, amb el cap untat i rinxolat de pomades, i tota una vida? Però i qui diu que hagi de ser rica i que es casin realment? De moment, fem que es coneguin.
Es parla de casament i dels diners que té la seva enamorada. I com més millor. Vinga diners, vinga diners. Al capdavall, tot és una mentida perquè deixi lliure Filènia. Oh, Filènia. Per Hèrcules. Si és així, ja tinc la dona que ens convé. Millor dit, podrem triar entre dues candidates. Dues? Sí, les meves cuineres. Milfidipa i Acroteleutia. Vaig a buscar-les. Que els déus ens ajudin. Però si són lletgíssimes. I què? No es tracta d'enganyar el presumit del nostre amo. Doncs enganyem-lo del tot. Fent que s'enamori d'una vella horrible i lletja. Quina triem de les dues? L'elecció serà difícil. Però exactament què s'ha de fer? Una de vosaltres dues ha de fingir estar enamorada del nostre amo el militar Pirgopolinices. La resta corre cara nostra. Només fingir, això és fàcil. Dóna-ho per fet. Veureu com el captivarem. I què me'n dieu de les meves dots de seducció? I mentideres, d'allò més. Qualsevol ens aniria bé, però... I a vosaltres? Qui no us en sembla millor? Milfidipa? Acroteleutia? Acroteleutia! No ens hi pensem més. Milfidipa voldria fer de minyona d'Acroteleutia. Això li donarà més importància de la nostra del militar. Au, va, som-hi, doncs. Anem a buscar disfresses. Heu d'anar ben guarnides, amb el cabell ben rinxolat, moltes cintes i molts llaus per la cara. I nosaltres dos anem a cercar el militar. Però abans voldria que em deixessis aquest anell que portes, Plàucides. Què en penses fer? El donarem al nostre amo dient-li que és una dona bojament enamorada d'ell qui li envia. Serà el primer pas per fer que piqui l'amo. Oh, Venus, deessa de l'amor, serà possible que dintre de poc pugui marxar cap a Atenes amb la meva estimada Filènia? I tant que sí. No, va, no perdem més temps. I nosaltres dos anem a engalipar l'amo. Ep, porta això cap aquí. El què? Cartulari, dóna-m'ho ara mateix. Que no podem perdre temps! De què carai em parles? Maleït siguis! Encara goses preguntant-m'ho? Doncs ets un lladre! Lladre, jo? I es pot saber què t'he robat, sac de cor? No vull bèstia, que em fas mal! I més que te'n faré per ti! Ensenya'm les mans! Mira-te-les! Obre la boca! A veure les orelles! Uix, quanta brutícia! I el nas? Aixeca les faldilles! Per Hèrcules! No fos cas que l'haguessis amagat per aquí! Ui, que em fas pessigolles! Dóna'm ara mateix, que no podem perdre temps! Què va tu els déus? Lladre més que lladre, usurpador, poca solta! Auxili, que te vas una por! Que avui mateix faré que us trenqui les cames i que us pengin del pal més alt per grocos i esvalotadors. És que no puc descansar tranquil ni un moment de fer xutpès de la milícia. És així que compliu amb la vostra feina. No us havíem manat treure les taranyines de les columnes, sac de cops? Per Hèrcules, com si fos cosa en cal caminar amb un bastó a la mà. Avui, senyor Pirgopolinices! Escolta'ns un moment, si et plau. Excels militar, escollit dels déus. Descansa una miqueta, coi. És així com tractes. Els qui venen a oferir-te una esplèndida ocasió.
Per a resoldre els teus problemes econòmics? Oh, no, esclaus diligents, benefactors de les necessitats. Digueu-me d'una vegada. Ens han manat que portem l'assumpte secretament. En primer lloc, rep aquesta penyora d'amor de les meves mans. D'amor? Ai, sí, no és estrany. El meu atractiu és tan gran. Qui l'envia? Una dona que t'estima i es torna boja per la teva bella persona. Ens han manat que tinguem aquest anell de les meves mans. Ho tindré en compte. Pel que veig, és prou rica. La seva fortuna és incomptable. Gosaria fer d'intermediari d'una dona pobra. Quan no dones a l'abast a tantes dones de llinatge com et persegueixen. Sí, és ben cert. Però qui és? Ordeno que m'ho diguis. La seva serventa ens ha fet jurar per tots els déus que no revelaríem la seva identitat fins a saber si era corresposa en el seu amor. Per Hèrcules, si com sembla no desdiu de la meva distinció i bellesa, no hi vaig pas cap problema. Però és que es vol casar amb tu ara mateix. El foc que té dins no té espera. Casar-se? Amb mi? Ara mateix? Oh, doncs bé, m'hi caso! Hi ha, però, un petit inconvenient. T'estima tant, que no vol compartir el teu amor amb cap altra dona. Cap altra dona? Es refereix a Filènia. Ah, si és per Filènia no hi ha pas cap problema. Així la deixaràs marxar, oi? Precisament una seva germana bessona ha arribat a Efes amb intenció de rescatar-la. Vet aquí, una excel·lent ocasió per a desempallegar-te de la noia. Sí? Però n'esteu ben segurs que és molt rica la dona que em pretén? Oh, molt més! Riquíssima! L'or li vessa per les orelles, pel nas, per la boca, pel... Doncs és així. Porti endavant. Cal desfer-se de Filènia. El diré abans que tot, però... Entra, no t'hi acunis. Prudència! La cosa està en un moment molt delicat. Ara us toca a vosaltres dues. Esteu preparades? Ja ho crec, fixa't. I jo, que no hi tinc paper en tota aquesta comèdia. I tant que sí. Faràs de mariner. Quan surtin elles dues, entres tu. També ben disfressat. I vist que vens a buscar Filènia de part de la seva germana bessona per dur-la cap a Atenes. Ei, escoltem com canta el militar i la noia. Fes-te el càrrec, dona. He de prendre muller. Els parents m'ho aconsellen i els amics m'hi obliguen. Sense tu cura la més negra misèria. Mira, pren aquest anell. Pots emportar-te també les altres joies. I tots els vestits. I el mico. I tot el de valor que trobis dins la casa. Bé, així marxaré més conformada. Amo, arriba la dona de qui fa un moment hem parlat. Què faig? De moment, amaga't i escoltem. A bé, no us prego i suplico que l'home que estimo, tan exigent i refinat, sigui benigne amb mi i no menyspreï la meva persona. Quin poc cas fa d'ella mateixa. Si es nega a prendre'm per muller, em donaré la mort. Viure sense ell, ho sé, m'és impossible. Caldrà que faci alguna cosa perquè aquesta dona no es mati. Me li acosto. De cap de les maneres! Seria rebaixar-te! Deixa que vingui ella, que et busqui, que et desitgi, Que t'esperi! si no vols perdre aquesta esplendor de glòria que t'envolta. Entrem a casa seva. Esperem més aviat que surti. No puc més, vull entrar. La porta és tancada. L'esbotzaré. Ets boja. Sí, boja d'amor per
que és per aquí la vora aquell que estic frisosa de veure. Bufa, aquesta dona hi veu més amb el nas que amb els ulls. És que l'amor l'ha feta cega. Aguanta'm, cuita. Per què? Perquè no caigui. El cor em falla pel que veig. Pòl·lux, que has vist el militar? Sí, mira. Oh! Més, mil Filipa, acosta't i adreça-li la paraula. Quin respecte que li faig. He d'anar amb compte. Res ni ningú ha d'impedir que parli amb qui desitja la meva mestressa. Aquell que va robar-li el cor. Aquell de qui està perdudament enamorat. L'home més vell i distingit. El més gran, el guerrer Virgo Polinices. Com elogi la meva bellesa. Però digueu-li que s'acosti ràpid, no puc més de tan impacient com estic. Sí, vés-hi. Però tu, sobretot, fes-te'l desmenjar, com si la cosa no et vingués de gust. Ah, ja. Et saludo. Oh, fill d'Apol·lo. Ara comprenc per què em mantenen allunyat dels altres mortals. Tanta és la teva bellesa i galardia. Mai he vist ningú més digne d'ésser un déu que tu. Ve de part d'aquella dona. Sí, ja ho sé. Ai, quina vols dir? Tantes són les que m'amoïnen, no me'n puc pas en recordar de totes. Aquella que despulla els seus fills per guarnir els teus. Aquella que si no l'acceptes com a esposa, caurà en la més negra desesperació. Salva la vell guerrer. Deixa que la teva natural clemència s'imposi. Muchachos, quants contratemps, quants cops us he de dir que no accepteu propostes de matrimoni en nom meu. Veieu el que passa ara? M'ha deixat perdut. Oh, assolador de ciutats i vencedor de reis. Digues quina és la teva resposta. No ho sé, no ho sé. Sigues magnànim, no tormentis més el cor de la meva pobra mestressa. Digues-li que es descobreixi el rostre. Oh, no, inefable Virgo Polinices. La meva mestressa té por. I amb raó, de què la seva bellesa, tot i essent molta, quedi reduïda al comparar-la amb la teva. Ho farà més endavant, quan estigui acostumada a la teva irresistible perfecció. Bé, és comprensible. Bé, digues-li que estic disposat a no rebutjar-la com les altres, que li faig el gran favor de casar-me amb ella. Oh, excels militar, i quan serà el moment tan desitjat? Tan bon punt acabi amb un assumpte que tinc entre mans. Serà massa pel seu cor, molt més pel teu amor. Oh, ara que torni a casa seva i que es prepari per la cerimònia. Tot seguit passaré a buscar-la amb el meu seguici per anar al temple de Venus. Anell, feliç mortal, un Déu vindrà al teu costat. Uix, tants mal de caps em porta la meva bellesa, però digueu, què tal ho he fet? Has estat més que perfecte. Sublim. Massa desmenjat, potser? No, amb dignitat i mesura, tal com et correspon. Mireu, arriba un mariner. Deu venir a buscar Filènia. Oh, perfecte, perfecte. Avui no sé pas què passa, però em surt tot ben rodat. Ets tu, Virgo Polinices, el militar més famós de tota Grècia? Jo sóc, què vols, mariner? Vinc a cercar Filènia. M'envia la seva germana. Si ha de marxar, que vingui ben a seguida. Volem llevar l'àncora immediatament. Tot és a punt. Esclaus, aneu a buscar Filènia i ajudeu a portar el seu equipatge al vaixell. Afanyeu-vos, sisplau, per Hèrcules. Molt impacient estàs. Mariner, per tu que ets massa jove per ser capità de nau. Digue'ns, què és això? Què t'hi has fet en aquest ull? Ull, dius a qui en tinc un per Hèrcules? L'esquerra, vull dir. Té, ja surten. Que no acabaràs de plorar avui, si et plau. Com vols que no plori, si me'n vaig dels llocs on he passat els millors dies de la meva vida? Ho entenc perfectament. Però has de saber resignar-te a perdre'm. Deixa'm que t'abraci abans de partir. T'abraço. Llum dels meus ulls, cor meu. Què és això? La idea d'abandonar-te li ha fet perdre el món de vista. Pobre. Ei, no m'agrada res això. Que ets ajuntant massa les cares.
Vés d'apartar els teus morros dels seus llavis. Vejam si reps, mariner. És que volia comprovar si respirava. L'orella hi havies d'acostar. On sóc? Què veig? Qui era aquest home que està abraçada, que no estic bé del cap? Tot és a punt per tocar el pirandó. Coratge, Filènia. La teva família t'espera. Al mariner. No allarguem més aquesta situació. Marxeu d'una vegada. Estigues bo, Pirgo Polinices. El més inolvidable dels homes. I tu també, Filènia. Adéu. Uig, que pesats. Massa temps he perdut amb aquest parell, oblidant el que és més important. La meva boda amb la dona més formosa i gloriosa de totes les Gràcies. La solució definitiva als meus problemes econòmics. Veig, veieu aquí aturats, dropos més que dropos. Ah, si tingués una agulla a les meves mans per espavilar-vos per sempre més. Ràpid, porteu-me la meva millor capa. Trigarem gaire avui. Voleu dir que no me l'heu fotut al revés? Que vaig a casar-me allò, prepareu una festa que recordi per sempre més a la ciutat. Però amb què, si no hi queda res a casa? Amb el que sigui, perdulais. Ha de ser una festa digna de l'emperador de totes les Gràcies, que sóc jo. Vull flors, ballarines, encens, que res no falti a taula. I no m'estafeu, si no voleu que us faci bastonejar durant un dia sencer. Vull tot a punt quan torni del temple de Venus amb la meva dona. I no us oblideu, Vull música, molta música! Escolta, endavant! Adéu, indica Pirgo Polinices! Que vagi bé la teva boda amb un fantasma. Voltarà per la ciutat buscant el que no existeix, l'infeliç! Com s'ho ha cregut el poca solta? L'endera que li fan. Us el mengeu.
torneu el que no vulgueu, guardeu la cuixa. I l'entrecuixa. Per pòlucs aquell parell de donasses i aquell bareto se n'han ben enrigut de mi, però si un dia les trobo, se n'en recordaran de mi per sempre més. Palestrió, saudau-los, on sou perdularis? Au, anem a rebre el seu mal humor. Com sempre. Però ens farem forts davant els seus cops i bastonades. Com sempre. Com a la que hem d'adreçar justament grans lloances i gràcies. Per les nostres imaginacions i astúcies. Enganys i malifetes. Pel nostre coratge, enfront de cops i bastonades. Cadenes, collars, ferros roents, creus i grillons. Glòria! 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 Glòria a nosaltres, esclar!